I també hi ha novetats pel que fa al toc de queda. A partir d'avui es retarda una hora i podrem circular sense causa justificada fins a mitjanit. Allò que no canvia, però, és la prohibició de celebrar fires, mostres i altres festes populars. Això sí, el butlletí publicat avui permet la celebració, en aquest cas, de la Fira Nàutica i el Port de Palma. Ja ho tenen tot a punt. Demà els expositors començaran a dur material a la Palma International Boat Show. Ja han tallat aquest vial que uneix el Moll Vell amb el Mollet, com es fa cada any. La Fira Nàutica comença el 3 de juny. Enguany, primera edició en pandèmia, hi haurà distància social, control de cabuda i les confirmacions dels expositors arriben al darrer moment. Hi ha moltes altes i baixes de darrer moment, diríem, i és per això que s'està endarrerint un poc estancar el procés de comercialització. N'hi ha que anul·len perquè la fabricació dels vaixells estorba més del que esperaven. La producció mundial de components nàutics i igual que la d'altres sectors, s'ha frenat per la crisi i això ha causat cert desabastiment. Se ha quedado desabastecido de componentes, normalmente del mercado asiático, tanto de Corea a China, lo cual significa que hay mucho barco que tenía que haber venido aquí a la feria o a clientes, barcos vendidos o para vender, que están de momento en cadenas de producción. Però els organitzadors destaquen que enguany a la fira s'exposaran moltes novetats que no s'han pogut mostrar fins ara per la falta de paradors com aquest. Això vol dir que totes les drassanes internacionals aprofiten per venir a presentar els dissenys nous i els desenvolupaments nous que han fet en els darrers anys. L'esdeveniment se sol fer a l'abril. L'any passat no n'hi va haver i enguany esperen-se un gra d'arena més per recuperar el turisme.